Per al procés de la restauració de la barana, el primer que vam fer va ser agafar unes mostres, ornamentacions que sortien de les fotos antigues que nosaltres volíem recuperar, han sortit que són pa d'or pur de 95% de puresa, el qual volem reproduir absolutament. El procés que hem fet per restaurar el millor possible aquesta barana és decapar totalment tots aquests ferros perquè tenien moltíssimes capes de pintura. A les primeres imatges que teníem d'aquesta barana, aquesta volumetria a nivell estètic, ens pensàvem que eren com rodones. Al fer el zoom d'aquestes imatges antigues, vam veure que no eren exactament rodones, sinó que feien com una forma de vèrtebra, que personalment ho relaciono molt amb el que és l'escala principal d'accés dels senyors Batlló. Ara estem fent unes plantilles perquè l'equip de restauració ho pugui reproduir el més fidedigne possible.